Jo li vull xerrar. Miri, l'altre dia hem posat damunt la taula unes reduccions importants d'imposts. I jo crec que aquí han de fer feina vostès i nosaltres. I això poden suposar uns 195 milions d'euros que tindrà la gent en les seves mans. I crec que aquí poden fer moltes de coses. I l'impost de successions, que la consellera Clodet diu per ideologia no les poden llevar. Sí, perquè hi ha gent que ha pagat tota la vida. Inclús fills que han pagat la casa de son pare, o li han ajudat a pagar, i ara han de tornar a pagar, senyora consellera. Senyora Armengol, no hi ha per què. Perquè ara poden. Antes no se podia, però ara poden. I mira, jo li diré el que no farà el Partit Popular quan governem. No anirem contra del turisme. Això que passa ara en la seva consellera de turisme. Nosaltres no hi anirem. I farem tot el possible perquè tornar a posar en marxa la recuperació de zones madures, incrementar la qualitat. I això se fa en la llei del Partit Popular anterior. En matèria de lloguer turístic hi farem molta més feina. Vostès prohibeixen el lloguer turístic en el sòl rústic a casetes que ja existeixen i en el sòl rústic protegit. I senyora Armengol, això és un error. I hem de ser capaços que m'entengui que és un error. Perquè si aquestes casetes no donen una rentabilitat, sap què passa amb aquestes finques? S'abandonen. No anirem contra l'agricultura ni contra la gent de fora vila, com ha anat aquell conseller. Li vull anunciar que nosaltres invertirem 30 milions d'euros cada any com a mínim en depuració d'aigües en nova inversió. Això ho farem a partir del maig de l'any que ve. Com a mínim i durant una roda de 30 milions d'euros, que és el que faria qualsevol empresa. I no anirem contra la propietat privada, com ha fet els seus consellers, com en la llei de camins. No farem política bolivariana. Derogarem el decret de català a sanitat, perquè ho vàrem dir. Nosaltres ens comprometem avui, perquè ara se pot, a reduir en el 50% el que avui se paga per un bitllet de transport públic. Això nosaltres ho farem a partir del maig de l'any que ve. Amb educació, el nostre compromís és barracons zero, però de veres, no com el que vostè ha dit, barracons zero de veres. I després també amb educació crec que és molt important anar potenciant el que és el bilingüisme cordial, que això havia estat sempre fins que van arribar vostès i ho van rompre. És possible que tinguem dues llengües oficials i conèixer-les totes dues i estudiar-les totes dues. I també farem que l'anglès tingui més presència. El transport escolar en els centres concertats també estarà subvencionat, perquè no sé per què ha d'estar subvencionat en els centres públics i no en els concertats. Per tant, això també s'ha de fer.